major de l'Ametlla Mala, avui el divendres, es va preparant tot, ja s'ha penjat la creu, hi ha també corresponent encesa de la mateixa, i aquí el Tastalam, doncs, preparats per rebre aquest també pregó i aquesta inauguració de la Festa Major. Bé, recollint ja aquestes tapes que ens han preparat, abans però recollir els tiquets. Bé, els de Cal Musi, com el plat de formatge. Saps que volies mirar? Saps que volies mirar? Bueno, que si no portes formatge. Bé, la cuina sense parar. Els fogons a tope. I tot pels comensals. Ara sí que amb la panxa ben plena, ara ja podem escoltar el fogó. Bé, agrairíem que ara sí que, mentre duri el fregó almenys, si us poguéssiu assentar a les cadires, llavors ja com acabi el fregó ja podem tornar a menjar i acabar-vos tot el que queda. Bé, doncs comencem el fregó de la Festa Major d'aquest any, que serà una miqueta diferent dels altres anys, serà un fregó coral, serà també emotiu perquè recordeu records de la vostra joventut. D'altres no hi érem i ens servirà per aprendre més coses sobre l'Ametlla. El pregó d'aquest any és un pregó coral i és d'un grup de nois i noies que als anys 80 es van unir i van canviar i van reformular la cultura i la vida social de l'Ametlla. Res més, molts, i ara deu saber qui són, els que no ho sapigueu, ara ho descobrireu. Amb tots vostès, els pregoners i les pregoneres de la Festa Major 2021. Hola, bona nit. Unes quantes pistes, mocador, olor de patxuli, cançoners, samarretes, unes xanques... Ja sabeu qui són? No, grup de joves, diu l'Andreu. Bé, ara ja som una miqueta més grans, però sí, som i hem sigut el grup de joves d'aquí a l'Ametlla. Bé, primer de tot, bona nit a tothom. Us llegiré de part de totes elles i de tots ells, alguns som aquí, els altres no. Anem a fer una mica d'història. No ens agradarà pas que estiguem tota la nit parlant, sinó que farem un recordatori i la idea és fer-vos venir bons records. Vinga, som-hi. Aviam. Bueno, bona nit a tothom. I una altra vegada tornem a ser la FM de l'Ametlla de Merola, aquesta nostra colònia industrial tan nostrada i que ens estimem tant. Avui és un dia molt especial per tots i totes nosaltres perquè la comissió de la Festa Major ens ha brindat l'ocasió de fer un petit homenatge al que era fins no fa gaire, alguns anys, el grup de joves de l'Ametlla. Crec que aquí els presents, la gran majoria, i heu estat més o menys directe o indirectament relacionats. No farem història de com va anar tot, però creiem que és necessari recordar una mica qui som i de on venim. I no seria del tot just si no parléssim que primer de tot s'hauria de recordar que si el grup de joves va existir és perquè cap als anys 66, segons dades del Mateu Fiter, es va organitzar primer uns escoltes, nois i guies de Sant Jordi, sembla que es digui així, del qual formaven part. D'aquí podríem recordar gent com
com a cats, almenys jo els recordo com a cats, Dolors Boixadera, Assumpció Vendrell, Dolors Mas, Montserrat Serra, Dolors Serra, Mateu Fiquer, Juanjo, la Carme Solà, la Carme Mora i molts d'altres, molts d'altres, però que tampoc ara potser no ens venen al cap perquè no, a veure, que no els volem obviar. Els escoltes van durar més o menys fins a l'any 78-79. El grup que havia de continuar, sap greu que entre ells una servidora, jo ja era noia guia, ens van encomanar la feina de seguir amb els escoltes, però en aquelles èpoques nosaltres estàvem per d'altres coses que també ens tocava per l'edat, com per exemple anar a les discoteques, sortir, etc. I reconec que va ser greu i gros, però els escoltes es van aturar. No hi va haver-hi continuïtat. Però tot i així, uns anys més tard, no gaires més, uns quants joves de l'Ametlla, que per això es van anomenar grup de joves, i n'anomenaré alguns, i sense ànim d'ofendre per no deixar-me ningú, com per exemple l'Esther Puigbó, l'Esther Vilà, Albert Cuní, Jaume Arpa, Joan Vilà, Joan Lluís Vilà, Teresa Regués i alguns altres es van animar i van començar a fer activitats pels joves i recuperar i com reinventar una mica tot plegat el que havien fet un grup d'altres joves per fer activitats i coses per la canalla. Només que el grup que va començar volia ser fer les mateixes activitats però no estar sotmès a cap grup d'escoltes ni res religiós, sinó que anàvem una mica per lliure. A partir d'aquí ja és història, ja ho sabeu. No sé, vam anar fent activitats per la canalla i no tant canalla de l'Ametlla. En recordaré algunes, les anomenarem així, pim-pam-pim-pam, perquè n'hi ha moltes. Per exemple, grup de joves, fèiem cau cada setmana, sortides de cap de setmana, campaments d'estiu, recordeu, Àgreda, Les Lloses, Can Saragossa, la Font del Bisbe, Montclar, Bilbao... Una altra cosa que hem de recordar, raids. Anàvem de campaments i el plat fort dels campaments era dos dies la canalla sols per la muntanya amb un màpet, amb un màpet on havíeu d'arribar a un punt determinat. Els monitors, dos dies a la Bartola. Ara ens tancarien a tots. Vam fer travesses, per exemple a Andorra, vam anar a Rio Seco, vam fer com un intercanvi amb els joves de Rio Seco, gràcies a la Teresa Canals. Més endavant, jo mateixa, amb un grup de 3 o 4, vam anar a Rio Seco i només us puc dir que el que va passar a Rio Seco es queda a Rio Seco. També segurament em tancaríem ara mateix. Vam organitzar una trobada d'intercentres amb 3 centres més, Sant Padó, Sallent, Centelles, Ametlla. Organitzàvem parades de Sant Jordi amb l'ajuda de l'associació i els dies abans col·laboràvem amb el Teatre Infantil. No me'n puc estar. Recordeu aquell any per Sant Jordi que primer va haver-hi una obra de teatre que organitzava el Juanjo i després el grup de joves vam fer venir un famós hipnotitzador que es deia Nurbis, us en recordeu? I us en recordeu com ens ho vam empassar tots i lo divertit que va ser? Per cert, el dia 11 vaig veure el Norbert i em va donar molts records per la gent de l'Ametlla. Es va recuperar Carnestoltes, vam organitzar uns cursos de música folk, 5 anys, uns tallers, que després van acabar amb uns llibres, jo encara en tinc 3. Aquí s'ha de dir que els cantants ens van apretar perquè féssim aquest llibre que vam editar, en el qual alguns, entre aquí hi ha l'Esther Vilall, entre d'altres, vam haver de fer una aportació econòmica amb els temps que estaven passant i ens van dir que tranquils, ens deien els autors. Nosaltres els vendrem i ho recuperareu tots. No hem vist ni un euro ni mitja pela, no hem dit res. Bé, volem que quedi clar un parell de coses, ja vaig acabant, Estem molt agraïts i agraïdes per l'herència que ens van deixar els escoltes. Si no haguessin començat ells,
potser tampoc hauríem continuat. I aquest pregó no és dels que estem a dalt, sinó dels que esteu a baix, perquè estic segura que, ara perquè no es veu, però que si haguéssim d'aixecar la mà els que heu format part del grup de joves abans, durant i després, més de la meitat de la carpa aixecaríeu la mà. I és impossible, no sé, per exemple, també estava pensant que hi heu col·laborat com a monitors, com a nens, com a intendents. M'agradaria parlar de la gran ajuda de la Carme Solà, el Juanjo, l'Agustí, l'Àngels, la Teresa Canals, el Manolo, el Pepi Bubianes, que ens va venir a fer d'intendent algun any, el Rudi i molts d'altres que segurament, bueno, hi ha alguna foto que es veu el Carles Arpa, el Funta i l'altre no me'n recordo, fent d'intendents, o sigui que sempre hi hem estat tots. I amb la recollida de fotos el que ens hem adonat que tot estava entrelligat. Perquè hem trobat fotos del Brugit, que en surt alguna, hem vist fotos del Carnestoltes, amb el Carnestoltes els acompanyaven els gegants, també van sortir els xanquers, que també hi ha fotos dels xanquers, aquí unes xanques, que vam acabar fent actuació per la Festa Major i fent bolos, aviam, arreu per Catalunya no, però algun bolo ho feien. I què més? Bueno, de fet, educar amb els futurs homes i dones de l'Ametlla perquè seguíssim el llegat de la nostra història cultural. Estic segura que tota aquesta època ens ha influenciat a tots, per sempre i amb tot. A mi quan em van llogar a l'escola, i això és verídic, em van dir que per ser de l'Ametlla tenia un valor afegit perquè estàvem acostumats a organitzar activitats. Encara hi soc, 28 anys després. Ja ho veieu, estem molt contents i contentes de formar part d'aquesta moguda, ens ho vam passar molt bé i vam aprendre molt. Espero que els que hi veu formar part d'una manera o altra també hi guardeu un bon record. Aquí presencialment som alguns i algunes i falta molta gent. Alguns no hi han pogut ser per diverses raons. Perdó, i s'han disculpat. I d'altres potser no hi han volgut ser. Això cadascú. No voldria acabar el pregó sense recordar alguns companys i companyes que van formar part d'aquest grup d'esplai tan divertit, emocionant, productiu i moltes coses més. I que ells i elles sí que estarien encantats d'estar en aquest escenari. Vaig a dir uns quants noms de gent que ja no hi són, com per exemple el Jaume Arpa, Ferran Pagerol, Jordi Estruc, Nuri Mora, Teresa Canals, Carme Macià, Josep Carrés de Camp, del de Cal d'Invaldes, i el Manolo Sevillana. A tots ells, un aplaudiment i un homenatge. I a tots vosaltres, molt bona Festa Major. Sand. How many times?
Oh, my God.
Benyines, no sé com es diu això. Bé, no marxeu, moltes gràcies. Dir-vos que ara, si aneu cap allà a la barra, us farem entrega d'un petit record, com a agraïment, que és la samarreta de la Festa Major. Que dir-vos que tothom que la vulgui, a partir de demà, estarà a la venda per un mòdic preu de 12 euros. Vull dir, res, misèria. Per tant, tothom que vulgui la samarreta, a partir de demà, estarà a la venda. I ara aquest grup de joves han de fer nens innocents. Perquè ara sí que han de treure els tiquets, ara sí que són els de l'entrada. Amb el número d'aquí sota, podreu ser agraciats amb un davantal que és gentilesa del Joan Ramon Coberna de la seva empresa i quedareu convocats a l'hora de fer els canelons de la Festa Major. La gent que va, tiquets a punt. Aviam, Esterilla, ai. I el primer davantal va cap al 72. La persona número 72, que tenia el tiquet, el número 72. S'ha venut, eh? S'ha venut. Toca, Ramon Sanz! Tapa. El primer davantal, va. El següent, vinga, va, que no ha estat res. Oh, grans innocents, Estrella. Vinga, va. No perdeu l'esperança, eh? Va, ja. El 7, acaba amb 7. Total. El 1, el 147. Vinga. Per tothom. Esperem que arribi, esperem que arribi. Doncs va, amb aquesta alegria anem a sortejar l'últim davantal. Va. Un, eh? Ai. Quants costa? Aquesta acaba amb 7. Ai. Doncs bé, moltes gràcies a aquestes hostesses i ara el Ramon Sanz que t'espera un moment. No sé. Mati, que t'esperis. Simplement volia dir que donarem coca per tothom. En tot cas, moltes gràcies per qui ho ha fet i moltes gràcies a tots vosaltres i molta felicitat als cuiners d'allà darrere que s'han treballat molt.
Bona nit!
Yeah.
Ha sigut un honor, moltes gràcies. Fins un altre dia. Quina voleu, va? Voleu una estaca? Sí! Vull sonar estaca? Doncs vinga. Soc! M'encanta aquesta cançó, va dedicar a tot aquest poble, a aquesta colònia, a aquesta terra. Visca la terra, visca Catalunya i visca l'estaca!
We're back.
Ui, no m'agrada aquestes coses que sento per aquí. Bueno, em sembla que la meva paraula em dona la sensació que som bastant anarquistes, no? Què va? Hi ha algun anarquista aquí que aixequi la mà? Mira, sempre, sempre n'hi ha algú, eh? Sempre n'hi ha algú, eh? Ni banderes ni fronteres. Sí, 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 sí. Oh. Ah, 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 ah. Tres, i stop! Ah, ah.